El temporal ha provocat també que les embarcacions de pesca de les Pitiüses hagin hagut de quedar amarrades a port. Als mercats, però, encara hi ha peix per abastir els clients abans de les festes de Nadal. Els pescadors confien tornar a sortir a feinejar entre dijous i divendres. Bous i llaüts amarrats al port d'Eivissa. Una imatge repetida aquesta setmana a tots els ports de les Pitiüses. Els pescadors aprofiten per revisar el material i descansar abans de tornar a la feina entre el final d'aquesta setmana i la setmana que ve. Esta semana no pudimos salir, ¿sabes por qué? Porque el mal tiempo aquí, cuando hay mal tiempo, ¿sabes que no podemos salir? Porque tenemos barcos pequeñitos. I sempre està clar, quan no surt és perjudicial econòmicament, però l'hivern ja està contemplat que sempre perdràs dies. Entonces no estan nerviosos encara. Al mercat, els peixaters confien que pel cap de setmana la situació hagi canviat i entri peix local fresc. Asseguren, però, que molts clients han fet la majoria de compres en previsió per evitar l'escalada de preus. Ja duim 15 o 20 dies que la gent compra sempre per adelantat, no és com altres que esperaven sempre al darrer moment. Però inclús en guany molta gent ja s'ha endut els bogavantes i moltes coses perquè després pugen una barbaritat. El peix importat de Dènia també s'encareix per culpa del temporal. Provoca que és poc peix que surt, que no és el car d'Eivissa, però la península mateix va a subhasta, i quan menys peix, més car surt. Entonces, nosaltres també ens hem encareix aquí, s'haurà de demanar-lo. El sector de la pesca, però, confia que abans de la nit del 24 entri més peix fresc i que la setmana que ve la situació torni a la normalitat per a la resta de celebracions nadalenques.